En aquest vídeo veureu diferents maneres de néixer, créixer i alimentar-se en animals. Comencem amb el naixement d'un dofí al zoo de Chicago. Mireu, mireu! A continuació, veureu la metamorfosi de la granota, és a dir, com es converteix un capgròs en una granota. Sabeu que les granotes ponen entre 500 i 1.000 ous cada vegada? Quina passada! Cadascun d'aquests ous conté un capgròs. Un cop neixin, hauran d'esperar uns dies per començar a menjar. I és en aquest moment en què quasi tots moren. Sabeu per què? Perquè hi ha molts depredadors que se'ls mengen. Per sort, com hi ha tants, en sobreviuen moltíssims. Quan passin uns dies més, els capgrossos menjaran sense parar. A poc, entre el cap i la cua, els sortiran les potes del darrere. I 3 dies després, hi sortiran les potes del davant. Ja s'assemblen una mica a una granota. Ara, el que faran és pujar a la superfície per poder respirar. I, quan hagin passat 45 dies, ja els poden deixar a la natura. Us ha agradat aquest vídeo? Doncs, seguim! Ara, el que veureu és com creix una llavor. Mireu que interessant! Les arrels es van estirant per sota de terra per buscar els aliments, que són l'aigua i els nutrients. La part que es troba més a la superfície s'acaba d'obrir i surt cap a l'exterior per buscar la llum. Mireu! I ara veureu com caça una lleona. Heu d'estar molt atents. Els lleons són carnívors, per tant, mengen altres animals. I les encarregades de dur el menjar són les lleones. Seguim amb una aranya preparant el que serà el seu menjar. Com podeu observar, ha fet servir la seva taranyina per atrapar un insecte.
I, un cop que aquest ha quedat atrapat, l'aranya l'acaba d'embolicar perquè no se li escapi. Que interessant! I per acabar, aquí teniu una vaca menjant. Li encanta l'herba. Espero us hagi agradat. Fins aviat!